Bon vespre, el jove detengut té totes les intencions de contestar a les preguntes de la jutgessa Carmen Lamela. Segons fonts pròximes al detengut, hem sabut que ell vol deixar clar que no ha participat a cap tipus d'activitat terrorista i que no té cap vinculació a l'organització criminal Daesh. Ell assegura que la seva detenció va ser un error i que té proves per demostrar-ho, unes proves que presentarà demà davant la jutgessa. Ell també assegura que les drogues que es varen trobar a casa seva no són seves i que també té proves per demostrar aquest darrer extrem. El detengut està citat demà a les 10 del matí als jutjats de l'Avinguda d'Alemanya de Palma, on serà traslladat des d'aquestes dependències de la Policia Nacional. Allà declararà per videoconferència i contestarà a les preguntes de la jutgessa de l'Audiència Nacional que dirigeix aquest cas, la jutgessa Carmen Lamela. Mentrestant, el detengut continua als calabossos d'aquestes dependències. Avui s'ha negat a contestar a les preguntes dels agents. La Policia Nacional l'acusa de dos delictes, de terrorisme i contra la salut pública. Avui la policia científica li ha pres mostres d'ADN i també li ha fet una prova de cal·ligrafia. Mi cliente está bastante tranquilo, ¿eh? Él confía en que todo se aclare, me transmite que en ningún momento ha hecho nada de lo que se le acusa, por lo tanto vamos a esperar a poder acceder a todo el expediente, a ver qué es lo que hay, declarar mañana por videoconferencia el juzgado de instrucción central número 3 de la Audiencia Nacional y pues ya le digo, mañana sabremos más, ¿vale? No ha declarado hoy, no ha declarado ante policía, ejercerá su derecho a declarar mañana.